pública exaltació de la seua reial persona, fent tangible la transmissió del respecte i reconeixement de tots aquells que l'han escollida entre totes les digníssimes candidates que les comissions presentaren com a mulleres de la ciutat de València. Volem fer saber a tots que fent ús de la nostra tradició i els nostres costums, els jurats nomenats a este efecte s'han dignat a designar la Cort d'Honor de la Fallera Major de València en les següents senyoretes. Senyoreta Emma Martínez i Guimerà.
Senyoreta Paqui Castelló i Lerma. Senyoreta Almudena Reig i Benavente.
Senyoreta Maria Bernabeu i Domènech. Begoña Cort i Barberà. Senyoreta Iris Alonso i Sevilla.
Senyoreta Pepa Esbrí i Mateu. Senyoreta Andrea Frasquet i Argüello. Senyoreta Ainhoa Rivera i Tejados.
valencians i valencianes, de naixement o dret, estants o habitants de la ciutat de València. És hora que els fallers vos presentem la nostra Regina per a retre-li els honors que la seua distinció mereix. Pel conjunt de virtuts que atresora i que la fan digníssima portadora de la nostra més alta representació, retem homenatge d'amor i pleitesia a la fallera major de València per a les falles de l'any 2016, la senyoreta Alicia Moreno i Morales. Alcalde de la ciutat de València, president de la Junta Central Fallera. Els fallers vos fem saber que, d'acord amb les normes establides, hem escollit la nostra fallera major. Per tant, vos preguem que en nom de la ciutat, en vos representada, procediu a fer pública i solemne imposició dels atributs que acrediten Alicia Moreno i Morales com a fallera major de València de l'any 2016.
Fallera Major de València. Esta nit màgica que compartim ens atorga llicència per a somiar i trobar sensacions que tan sols ens estan permeses en ocasions excepcionals. Ens atorga la llicència de sentir els perfums i els colors de les flors i els fruits de la nostra terra que ara vos arribaran i que vos transmetran les mostres d'amor d'aquells que vos les envien. Accepteu-les, perquè representen el goig de tots els estaments i els millors desitjos de tots els valencians i valencianes. Molt honorable senyor president de la Generalitat Valenciana.